vaig a contar una experiència que me va impressionar molt i jo crec que ara encara la recorde con una intensitat important, i és en l'any 59-60, a les 12 del matí, quan eixia de l'escola, era molt xicotet, tindria entre 7 i 8 anys, a les 12 del matí, i me va impressionar perquè de camí a casa, de l'escola a casa, enfront de la gerència, de les oficines de la Fàbrica Vella, va haver una intervenció de la Guàrdia Civil en una gran manifestació, de les primeres manifestacions del món obrer en el port de Sagunt, i me va impressionar perquè me va pillar enmig, no? I el problema, qual era el problema? El problema era que va anar a tocar la intervenció, la corneta d'ataque de la Guàrdia Civil, i va haver una estampida de Guàrdia Civil con les culates pegant a les persones, a les obrers, i jo estava enmig, no? Un home me va agarrar a mi i me va posar damunt i me va eixir d'aquell embolic, no? I jo crec que això se me va quedar una miqueta gravat, va ser molt important per a mi, i jo encara lo recorde con una... No sé com diria, recordar-lo. La impressió que me va quedar va ser molt important, encara lo recordo ara.